Bona nit. La tele no para. Mirem de que en lloc d'enterbolinar-nos, ens il·lumini. Continuen passant les factures en l'anterior govern, és a dir, el govern central del PP. Si fa unes setmanes parlàvem del desastrós cas d'aquell accident del Yakolev, on van morir aquells militars, i vèiem a les víctimes demanant, exigint la rectificació i les explicacions de la mala feina que va fer l'equip de l'anterior ministre de la Guerra, el Trillo, ara es comença a esbrinar en el Congrés el succés aquell dramàtic, també, de l'11M, és a dir, l'atemptat amb cadena que hi va haver a Madrid. Comencen a sortir excaps de policies, gent del món de la seguretat, grans responsables de l'aparell de l'Estat en matèria antiterrorista, que expliquen que ja el dia 12, a les 24 hores, ja se sabia, ja s'intuïa que era terrorisme islamista. El excomisario general de información de la policía informó al gobierno al día siguiente del atentado de que se debía de seguir la pista islamista y un día después, el día 13, ya tenía datos objetivos para trabajar en esa dirección. La vía integrista hay que empezarla a contemplar con bastante seriedad. Un convencimiento grande, muy grande, de que andamos con terrorismo islámico. El anterior subdirector general de la policía ha dicho que el gobierno, la tarde del 11M, ya sabía que los terroristas no habían utilizado titadine, que es la dinamita que habitualmente utiliza ETA. ¿De qué horas estamos hablando? ¿Estamos hablando del día 11? El día 11, sobre las 5 de la tarde, me parece que fue la reunión en la dirección. Y de ahí nos vamos al ministerio. En esa reunión ya sabe que no es... Ayer, donde el comisario general a mí me dice que es dinamita genéricamente. ¿Lo transmiten esto al gobierno? Sí, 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 sí. Ho heu sentit, no? Doncs el dia següent d'això, a los desayunos de Televisió Espanyola, entrevistaven en l'exministre de l'Interior, senyor Acebes, i R que R. ¿Y en qué momento conoció el gobierno que la autoría del atentado apuntaba hacia el terrorismo islamista? El gobierno en todo momento dijo la verdad. Los mandos policiales han dicho que el 11, que el 12, que la mañana del 13, todo apuntaba hacia ETA, que la prioridad era ETA. Claro, yo no podía inventármelo. O sigui, sostenella i no enmendalla, que deia el clàssic de la llengua castellana. Bé, us heu fixat que us hem posat tots els talls, podíem haver-vos posat talls de TV3, talls de l'informatiu d'aquesta cadena, de Barcelona Televisió, us podíem haver posat talls de Telecinco, d'Antena 3, us hem posat tot talls de Televisió Espanyola, perquè també, des d'aquest punt de vista, el tema té allò que diuen espurnes. Fixeu-vos com està informant ara Televisió Espanyola i com ens informava fa 4 o 5 mesos enrere, o 6. Quin canvi! De totes maneres, quina reflexió més trista per nosaltres, pels del gremi periodístic. Què passa? Que quan manen uns, informem d'una manera, és a dir, com informava l'Urdaci, i quan manen altres, no quedem gaire ben parats, la nostra professió. Ens ho haurem de fer mirar entre tots. Honestetat, perquè treballem per vosaltres, no per cap govern. Parlant dels que han perdut el govern, aquí a casa nostra, Congrés de Convergència Democràtica de Catalunya, aquest cap de setmana passat. Exaltació d'Artur Mas, en uns altres moments seria una joia. Aquí hem vist un Mas trist, potser també content i encoratjat, però hasta fins i tot plorós. Amb crits de Mas president, els prop de 2.000 delegats al Congrés de Convergència Democràtica de Catalunya ovacionaven un Artur Mas emocionat que acabava de presentar el seu informe de gestió.
Mas s'ha fet responsable d'haver descuidat les relacions amb els altres partits amb qui es podia pactar. Podent ser el president de tota la nostra nació, de tot el nostre país, de Catalunya, no ho sóc. I per tant, sé fins a quin punt això ha estat dur per molta gent, també per mi. Ah, lo que pudo haber sido y no fue. Sí, senyor, sembla un bolero, trist. Efectivament, podia haver sigut el president de tot Catalunya. I és dur, efectivament, perdre el poder després d'haver-lo tingut a la poltrona durant 22 anys. Sobre aquest tema del poder, precisament dies enrere, molt pocs en aquest congrés, l'estimat Trias, en una entrevista amb la Julia Otero, parlava del poder i fixeu-vos què deia. Què desgasta més, estar al poder o estar a l'oposició? Estar a l'oposició. Això és agotador. Un desastre estar a l'oposició. A mi el que m'agrada és manar. El dur és estar a l'oposició, no estar al poder. Efectivament, subscriveixo les paraules. I el Trias, també, com que forma part de Convergència, sembla que l'ha perdut. En fi, escolteu, i amb tot això, Congrés de Convergència, Convergència que ha perdut el poder, el nou hereu que està exaltant, que diu que vol començar de zero, començar de zero el partit. Quin paper li queda al Pujol? El van pescar les càmeres de TV3, precisament després d'unes intervencions d'aquest cap de setmana allà en el Palau Firal de Congressos de l'Hospitalet, i mireu el que deia. És que em vull enterar de veure quin horari hi ha, no? Perquè segons com em puc anar, jo, no? Segons com me'n puc anar, home, jo no seré tan cruel de dir-li en el Pujol, a part de que no sóc ningú, que se'n pot anar. Jo em penso que és un mal país aquell que maltracta la gent que no solament ha donat bona part de la seva vida pel país, sinó que encara en pot donar més. I el Pujol, estiguem o no d'acord amb les seves polítiques que ha fet, és un home capital a Catalunya. Fixeu-vos l'altre dia, en una entrevista amb el Manel Fuentes, que ara treballa a TV3, mireu el que li deia del paper que li queda a la vida, del paper que li agradaria, del paper que ha fet i que li continuaria agradar fent, el paper del viatjant de comerç. Jo era un venedor de Catalunya, no? Encara ho soc. Entrava i deia, què porta vostè? Mira, jo porto Catalunya, com aquells corredors d'abans, viatjants de teixits d'abans de Catalunya, obries la maleta i jo, és Catalunya, no? La primera condició d'un venedor és que cregui en el producte que porta. Si no creu, no vendrà res. I crec. Per altra banda, me l'estimo. Jo crec que sí. Que en el Pujol se'l podria recuperar i que anés per aquests mons de Déu amb la maleta, en lloc d'aquests viatges que li ha fet, que ha fet el Mikimoto de turista per aquests mons de Déu. Millor seria el Pujol amb la maleta i a dintre de la maleta tot Catalunya. El Pujol és capaç de fer-li capiguer. Escolteu, un altre que ho té més malament per vendre el seu producte és el president del govern de les Illes Balears, senyor Jaume Matas. Ha esclatat, resulta que se'n va anar a Rússia l'altre dia, a Moscou, i el sidral que s'ha armat amb un puter club que li diuen Rasputin. Escándalo en Baleares al saberse que los gastos de un viaje a Moscú del presidente Jaume Matas y del conseller de turismo acompañados de una delegación incluyen 7 entradas a un local de alterne de la capital rusa. Mi error ha sido incorporar estas facturas del lugar al que fuimos al expediente oficial. Y el lugar al que fueron es este que se anuncia en internet como Teatro Erótico Rasputín en Moscú. Y aquí están las facturas. Al ser en ruso, pues hay unos tickets que pensaba incluso que era de un taxi, no sé, pues sencillamente los pasé y punto. Un error, lo siento. En la expedición balear iban 6 personas, incluido el presidente Matas, y allí contrataron a un traductor. Eran, por tanto, 7 y las entradas al club de alterne son 7. Vamos a ver, mala suerte, es decir, mire, sinceramente, quiero decir mala suerte. Ah, qué mala suerte, que deia aquell, el Pepe Gáfez.
que treballava al Molarús. Efectivament, aquí estan els 7 tiquets del puticlub Rasputin. Home, també és mala sort, estic d'acord, eh? Amb lo de la mala suerte. Que te'n vagis amb un puticlub i a sobre que et pesquin, això ja és el colmo de l'òdic. No dic que el senyor Jaume Matas hi vagi. Sembla ser que només hi va anar aquest pobre que ha donat la cara. Aquest que diu que era el cap de premsa de la cosa, no? Diu que després que els altres 6, no sabem qui eren, els devien trobar per allà. En fi, sabeu vosaltres que la Casa Butano, estimable indústria energètica de gas, sol dir sempre, i té com una prioritat existencial, que la bombona de butà no pot esclatar mai. És a dir, no explosiona. Pot explosionar una fuita, però la bombona no explosiona. L'altre dia es va desmentir aquesta creença. El butanito, José María García, amb la Julia Otero, va explosionar. I de quina manera? Fixeu-vos quin repertori d'allò que diuen, de tòfines que va repartir. Luis del Olmo, no le tengo un gran cariño. Profesionalmente no le tengo ningún respeto. El padre de la telebasura es José María Aznar. Don Jesús Polanco todas las mañanas toca una campanita y Maricón el último. Joan Laporta. Me encantaría saber de qué vive. Dígame una virtud de Florentino Pérez. Yo no se las he encontrado. Su excompañero Luis Herrero. Traición. ¿Qué es lo mejor de Leticia Ortiz? En Televisión Española no era periodista. En Televisión Española era publicista del PP. Déu-n'hi-do. Mandobles per tothom. Home, entenguem el personatge. Fa 2 anys que el butanito, el José María García, no té micro. És clar, la Julia Otero el crida i l'home treu allò que diuen que portava guardat al pap durant 2 anys, bum, ho bolca tot de cop. De totes maneres, al veure el terratrèmol aconseguit, va tenir premi. Va trucar a la Julia Otero al cap de 24 hores i mireu què li anuncia. Ayer he recibido 2 ofertas de 2 editoriales haciendo las primeras ofertas para ese libro. Tú dirás. Lo voy a hacer. Tú dirás, José María. Tu diràs, efectivament, es tracta d'engegar el ventilador i quanta més gent esquitxis, i sobretot gent important, millor, perquè després ja et ve l'editorial i t'encarrega el llibre. Hi ha algú que parli de literatura? No estic parlant de literatura. Suposo que els estimats amics del Saló de Lectura em deuen entendre el Manzano al cap de tots aquests. Allà es parla de literatura, en aquest programa d'aquesta casa. Aquí es tracta de fer el llibre Escàndol. I els capellans també les estan passant canutes. Mireu les informacions últimes, calentes, que arriben de la Iglesia Catòlica a Nord-Amèrica. Les denúncies per abusos sexuals contra l'Església estan fent trontollar algunes arxidiòcesis. John Blasney, l'arcabisbe de Portland, a l'estat nord-americà d'Oregon, anunciava ahir que la seva arxidiòcesi no pot fer front a les demandes per pederàstia i que es declara en bancarrota. Vaig intentar demanar un préstec, i com us podeu imaginar, no és fàcil per mi demanar diners donada la nostra situació. Ningú ens volia avalar, la nostra reputació no és la mateixa que fa 4 anys. La diòcesis de Boston tuvo que hipotecar la catedral i el seminario para hacer frente a las indemnizaciones. Lleig, francament lleig. Això d'haver hipotecar la catedral, el seminari, acabaran hipotecant la pila baptismal, els canelobres, per favor, una mica de seny. Per fortuna, vam veure l'altre dia a la Papaloma Gómez Borrero, que és una dona vaticanista, és una dona sensata, i sí que ens va insinuar que la cosa monetària sembla que va malament, em refereixo a la Iglesia Catòlica, però almenys tenen altres fonts d'ingressos. Realmente los números rojos en el Vaticano existen y bueno, se cubren de alguna manera y se echa mano de cosas, por ejemplo, los sellos, las visitas del Museo Vaticano, eso, pero luego tiene muchos gastos.
segells i visites al Museu Vaticà. Gràcies a aquestes almoines poden anar pagant les denúncies de pederastia que per Nord-Amèrica circulen. En fi, el caler no té color. Les joies de Sarita. Aquest és un altre tema monetari també molt interessant. Mireu, Televisió Espanyola està fent ara un seguit de gales que en diuen geniales, una vella idea que ja porta temps, que de tant en tant, intermitentment, Televisió Espanyola col·loca, que es tracta de fer-li allò el reina per un dia amb una actriu determinada. En aquest cas, el de la Sarita Montiel va ser espectacular. Primer, pel tema de les joies. Resulta que les havia perdut, unes joies fabuloses que diu que té, que les va perdre a Moscú. Sentim-la. Anthony Mann, muy bien, muy bien, muy bien. Fue muy generoso y me regaló todas las alhajas de su madre. Y ahí están esas impresionantes joyas. Cuando fui a Moscú, que me iban a dar la medalla de Lenin y me pidieron que llevase todas las alhajas, que me viese todo el pueblo alhajada y guapísima. Saliste y dejé de prisa todas corriendo. todas mis alhajas en el hotel y dije que se las dieran a doña Dolores Ibarruri. Tenemos aquí a su hija. En relación con las joyas, yo quiero decir que una vez yo escuché a mi madre hablar por teléfono y dijo, hacer el favor lo posible y lo imposible para buscar esas joyas. Y efectivamente esas joyas se encontraron y fueron devueltas a Claridad. No sé què és més pintoresc. Si que la Sara es deixés les joies a Moscú i finalment els hi tornessin, que ja té mèrit, o que surti a Televisió Espanyola la filla de la passionària, de la Dolores Ibarruri, la Amaia, això amb una tele, quan manava el PP a Televisió Espanyola, això no ho vèiem. La filla de la passionària assentada en una gala de Televisió Espanyola. Que vinguin els taquígrafs i prenguin nota. El més pintoresc, de totes maneres, és veure com aquesta, la Maia Ibarruri, com es va arrencar a cantar aquell cupler de la Sarita. Cómprame ese ramito que no vale más que un real. Cómprame ese ramito, cómprame ese ramito y ponerle en el ojal. Apoteòsic, que guardi bé Televisió Espanyola aquest document gràfic. Cantant, cómprame usted este ramito i amb el puny tancat. Això té mèrit. Més gales geniales? Si amb la Sara Montiel hem tingut les joies i l'último cupler, després, o abans, ja no recordo si va ser abans o després, va venir la gala de la Carmen Sevilla. I com que la Carmen Sevilla és un ser agropecuari que treballa amb ovelletes i és humil, doncs no hi van haver joies, però hi va haver... No us ho adelanto. Mireu, per favor. Querida Carmen, Valencia le suma a esta merecida gala homenaje y en nombre de todos los valencianos te transmito toda nuestra gratitud, respeto y afecto. Rita Barberá Noya, alcaldesa de Valencia. Muchas gracias. No vayas a meter mano que te conozco, que estás... Uy, pero oye, un momento, ¿cuándo vamos a publicidad? Ya, Valerio... Ya, no vamos, no metas la mano, no metas la mano. ¡Pero menos! ¡Párate, párate! ¡Está calentita! Bé, a la Carmen Sevilla, una paella valenciana todavía calentita. Això té mèrit, això vol dir que allà hi deu haver algun microones segurament preparat. A Televisió Espanyola tenen de tot. Dóna gust als mitjans que maneguen. Escolteu, avui, ara, d'aquí un moment, un home que la naturalesa el va fer petit, però que després ha resultat ser gran,
M'estic referint a aquella criatura pintoresca, extraordinària, home de teatre de dalt a baix, amant de l'òpera, que va amenitzar durant 3 o 4 anys les nits de Mart, les nits del Cerdà, les nits de Cròniques Marcianes. Estic parlant del petit, però gran, Martí Galindo. Fins d'aquí un moment. Amigues, amics, us ho havia promès. Un home petit, però que finalment ha resultat un home gran. Conegut arreu d'Espanya. Martí Galindo. Gràcies. Bona nit. Moltes gràcies per acceptar la invitació d'aquest humil programa. No. D'humils no hi ha enlloc. Home, vostè ha acostumat al gran plató de Cròniques Marcianes. És igual. Això és petit. L'important és que es facin bé les coses. Alguna vegada ens ha honorat sigui en audiència d'aquest programa? Sí, no, ja t'ho he dit, ho veig sovint al programa. Sí, sí. Molt bé. Com que ho feu més tard, jo ho feu allò, jo normalment ho veig més tard. A les redifusions? Sí, perquè jo em vaig a dormir tard i ho veig després. O ho veig a la tarda, a vegades, quan ho feu i tal, sí, sí. I a vegades repeteixo. Escolti'm, Martí Galindo, sí. Permeti'm, deixi'm que li passi, ja sap que aquí enfrontem el personatge amb ell mateix. Sí, home, sí. Deixi'm que li passi uns talls d'algunes de les seves criatures que vostè encarnava en el planeta Mart. Endavant, Martí Galindo i la seva circumstància. Escolti'm. A mi m'agradava molt, això, Permeti'm que el mossegui una mica. No. Permeti'm que el mossegui. Escolti'm, veient aquests personatges, sí. Primer l'hem vist fent sí. d'Elvis Presley, després bueno, de... El hermano malo de Galindo, el Chupenio. I el Chucky, eh? El Chucky, el Chucky, el muñeco diabòlico. Vaig estar 3 hores quasi maquillant-me aquí, eh? Una feina de caracterització important. Sí, allà hi ha unes maquilladores boníssimes. També l'hem vist de Robin, de Batman, eh? Sí, d'Indiana Jones. De Batman era la primera vegada que feia d'homosexual. I jo vaig pensar, bueno, no sé, i tal, i va tenir molta sortida, els hi va agradar molt. Jo també em vaig agradar, a part de tot. Escolti'm, deixi'm que segui un punt cruel. Tota aquesta galeria de personatges, vostè, amb tot això, tenia tots els números, tots, per ser considerat una mena de ninot de fira. Sí. Vostè era conscient del perill que corria? Sí, però jo crec... Jo sóc actor, jo ho he fet com a actor. I a mi que cada dia fes un tipus diferent és el que m'agradava més. Perquè abans el teatre es feia el teatre repertori, que es deia. Sí. Hi havia gent que anaven de torner i cada dia feien una comèdia diferent. I cada dia feien un tipus diferent. A no ser els galants, que sempre feien de galant. Però la gent que feia tipus i tot, que és el que m'ha agradat fer a mi... Doncs un dia feien un marquès, l'altre dia feien un ganyant, l'altre dia feien un guàrdia civil, l'altre... Vull dir, això és el que m'agradava. També he fet de guàrdia civil, jo. Vull dir, això és el que m'agradava. I m'agradava sobretot buscar-m'ho jo a vegades, m'entens? Perquè hi havia vegades que el que portaven en el Cerdà no li semblava massa bé. Normalment, després, no tant, però al principi, doncs, alguna vegada havia passat. I ja no m'agrada això. I llavors dic, no et preocupis, que ell ja sabia la idea que ell tenia i m'anava baix i deia, aquests pantalons, aquesta americana, aquest no sé què. I vaig fer un gàngster una vegada que, vull dir, ell quan em va veure m'hi va encantar. Un gàngster per un miracle. Un gàngster, sí, un gàngster francès, i portava un nas amb un bigoti, que jo també ho vaig buscar, tot això i tal.
i les ulleres i tal. I llavors jo em buscava les coses, que és el que els agradava molt als actors fer abans. Els actors abans es feien el personatge, el tipus, que dèiem nosaltres, els actors. Ara maquilla la gent i maquilla el talló, i està bé també. Però abans eres tu que construïes aquell personatge. I això era una de les coses que m'agradava de cròniques a mi. Jo crec que sí, Galindo. Que podies jo crec que aquesta galeria de criatures que sí. Podia haver acabat sí. Finalment... Hasta el Franco vaig fer, eh? Sí, ho recordo. Podia haver acabat finalment això com una xarlotada. Jo crec que no. Vostè li ha sabut donar a aquest home, efectivament, sí. Una alçada. Jo crec que són les seves arrels del teatre. Parlant de teatre, es vol veure vostè mateix fent de Don Juan Tenorio amb una Doña Inés? Sí, home. Heterodoxa, totalment. Endavant, Don Juan Tenorio i la sexòloga Carmen Vijande. Exacte. És verdad, Ángel de amor. Que en esta apartada orilla más pura la luna brilla y se respira mejor. Es verdad, estrella mía, que están respirando amor y esas dos líquidas perlas que se desprenden tranquilas de tus radiantes pupilas convidándome a beberlas, evaporarse a no verlas de sí mismas al calor y ese encendido de este corazón traidor que rendirse no creía adorando, vida mía, la esclavitud de tu amor. Això va ser increïble perquè el dia abans el Cerdà em va dir: no faries el Tenorio? I vaig dir: home, sí. Diu: demà. Dic: home. però no et preocupis, perquè allà hi ha una cosa que és molt, molt maco, que això la gent no ho sap. I... Allà vol dir a Mart. A Mart, vull dir, allà, sí. al nostre programa, sí, sí. A Cròniques. Doncs, això la gent no ho sabia i val la pena que ho sàpiga, perquè la gent que treballa allà han de treballar molt. Per exemple, a les dues de la tarda el Cerdà diu: el Martí va de guàrdia del Vaticà, per exemple, que vaig sortir una vegada, i en unes hores s'ha de fer el traje. Això s'anava així sempre. Ell deia: avui anem així. A vegades hi havia coses, per exemple, l'home llop aquell que vaig fer, el Chucky, tot això, ja se sabia una mica abans i ja ho buscaven, perquè hi havia més complicació. Però hi havia coses que li sortien de moment i deia: clar. I això va ser el dia abans, i van construir el traje, me'l van fer, ho van avisar ja llavors, i van començar a fer-lo. I llavors jo vaig dir: home, però és que jo m'ho sé, coses, però jo no... Jo, i va posar aquells lletreros, i va posar les pancartes, i posava ell, i fèiem aquella conya que me la baixava i me la posava, i tot això. Sí, i el Cerdà, efectivament, estava aguantant la pancarta perquè jo pogués llegir. I llavors ho vam fer perquè es veiés més i tal. I la Carmen Vijande, com que figurava que deien que llavors era... com un amor platònic o meu, oi? No fa aquelles conyes que fotíem, doncs aleshores va fer les donines. Vostè recorda Mart, li noto, amb una tendresa i un afecte. És que jo m'ho he passat molt bé. Jo m'ho he passat molt bé. El que es facin les coses ràpidament i que la gent estigui treballant sí. Durant hores no és cap garantia de que el producte final... Sí. Sigui acceptable. Sí, però jo li vull recordar una cosa. Jo, a part de tot, en teatre i en cine i en televisió, quan he fet i tot, sempre he tingut bones crítiques. I particularment per vostè. Perquè jo les meves crítiques sempre eren molt bones. Bé, perquè vostè sap que jo vaig començar com a crític de teatre sí. I amb vostè sí. Em recordava el teatre com ara sí. Ens acaba de demostrar, no? Exacte. Que era la... De totes maneres, alguna vegada vostè s'emprenyava. Però tot era conya. Vostè creu que era conya? Tot. Miri, li hem pescat el dia que va fer vostè d'Hombre Bala. Ah, sí, home. Aquell número de circ. Però va ser boníssim. Li en diu una en el Cerdà que no està gens malament. Endavant, Galindo, Hombre Bala. Un hombre que tiene una gran conciencia de servicio y de ofrecerles un producto inmejorable. Tenemos con nosotros a nuestro hombre Bala. ¿Pasará usted a formar parte de la galería de los héroes? Sí, pero mejor ser un hombre vivo que un héroe muerto, ¿eh? Galindo, ¿puede usted, por favor, ponerse ya en su lugar? Yo, aunque sea un hombre pequeño, pero soy un hombre.
algo, pero usted no hace nada. Lo tenemos que hacer los demás. Aquí no. en diu dos que no. No estan gens malament. Primer, prefiero ser hombre vivo que héroe muerto. Mentre l'altre li anava empenyent el cap, fotent-lo dintre però de la boca. Però pensi que aquestes coses que tenien un preguió, però tothom miraves aquest guió, i al Cerdà no li agradava que t'ho anessis enganxat. Però això és molt diferent del teatre, i això és el que a mi, al principi, jo, per exemple, portava els meus guionets i em senyia més, i em va dir, t'estava allò, tu fes-ho servir, però fota-li pels descosits. I llavors, quan jo feia, per exemple, allò dels vídeos de famosos, sí. Ell no sabia quins vídeos li presentaria jo, ni sabia el que li diria, ni sabia jo, ell, jo no sabia tampoc ell el que em contestaria. I aquesta cosa improvisada que sí, fèiem... Sí, li dona una frescura. Però que a vegades, esclar, nosaltres ens ho passàvem bé i ho fèiem passar bé els però altres. Però quan vostè li diu, no, al això, final, veritat, això... Això era de guió? Li vaig dir jo. Això era seu, era això meu. No estava de guió. Però vull dir, però bueno, em va venir un moment. Ah, i això que em venia destrossat és perquè, sí. Esclar, bueno, però això li deia en el Cerdà, no el Cerdà, el Cerdà del programa. És a dir, és que nosaltres teníem una cosa molt clara, que és que jo era el Galindo, que ell em feia putadetes, o jo m'emprenyava amb ell, i, perquè al principi era l'ideòleg qui li deia passarà això, els crítics diran això i tal, i ho deien, i tal. I aleshores, doncs, jugàvem això. Jugàvem, per exemple, dins de vostè, i nosaltres no ens hem dit mai de vostè. Vull dir, i aleshores jo jugava això. I sempre, pensa que el públic, el poble, al carrer, quan em troben, encara ara m'ho diuen, i llavors sempre és, dona-li mascanya, perquè ells es pensaven que jo em barallava de debò. M'entens? Sí, alguna vegada, de totes maneres, vostè s'ha arribat a enfadar. No, i si no, miri, no, de veritat, miri no, aquesta escena ara... Ni amb el Fuentes, tampoc. Amb el Fuentes. No, no. Quan el Fuentes l'agafa i se la seu a sobre de la seva falda, vostè s'emprenya com un dimoni i amb tota la raó. Endavant. No, ja veurà com no. Passa, no m'hi toquis. El pelo, ni tocar-lo, el pelo, eh? Bueno, el pelo, ni tocar-lo, eh? ¿Se ha enfadado, bueno, Galindo? No, es que ya no se puede enfadar ni no enfadar, es que ya no estoy de siempre. Guapo, Galindo, que... Bueno, es que ya no estoy, ya es una cosa de siempre. Guapo, Galindo. Ya no puede ser más. Deberías estar tranquilo, amigo. Estupendo. Deberías estar así. Esto nunca más, ¿eh? Esto nunca más, ¿eh? Galindo. ¿Esto? No sé, vamos, lo sé. Nunca más, ¿eh? Pero nunca más. Esto no lo vuelvo a hacer. No se le ocurre en la vida nunca más, ¿eh? Ser franc, que... Miris no, la cara que franc. Fot d'emprenyar. No, li he de ser franc, que ara em posaré una miqueta més alt del que em correspon, suposo, perquè un és que és bon actor. Això està ben vist. M'entens? No, quan li fan la broma del cabell... Sí. No, això... Això sí que és broma. No. Però quan se la seuen a la falda, no. Vostè s'emprenya i diu, escolta, Puente. No. Perquè m'agafava i em posava sobre la taula. I això va ser un dia, però l'endemà jo vaig dir, ara l'endemà vull que em posis sobre la taula i em diguis, pequeño enanito, no sé què. I jo m'emprenyaré com una mona i el Cerdà ja es va començar a riure per l'endemà, i l'endemà vam fer això, i jo de sobre la taula emprenyat com una mona dient, hosti, no passa nada. Jo no tengo nada contra los enanitos, porque son una gente que, pues que yo no lo soy, y usted no me diga esto, porque no sé què. I jo li vaig fotre, el perill que hi havia amb això és que els altres dones tronxaven, i jo no em podia tronxar. I el Cerdà i l'altre no paraven de riure, m'entens? Jo deia, el Cerdà, escolta, això en el teatre està penat, eh? Vull dir, clar, quan una persona fa una conya... S'ha de fer. Però ell no podia aguantar, perquè això és una cosa diferent del teatre. Doncs em trec el barret, senyor Galindo, perquè aquí realment... Mai em vaig empipar. Hasta amb un que passa per crític com jo, m'ha enredat perquè creia que aquest dia... Només em vaig empipar una vegada i també ho vaig fer servir per fer la conya aquesta amb la Cristina Tàrrega, perquè no callava mai, no et deixava parlar, m'entens? I vaig dir, bueno, calla-te ja d'una vegada, perquè és que no la allò. Cristina Tàrrega és tremenda. Perquè quan venia allà de contertull i sortia la taula aquella final que fèiem, la treia el Cerdà, i vaig dir, oye, basta ja, hombre, no deixes parlar a nadie. S'han donat casos de nois i gent que ha treballat amb ella que diu que la mires els dies que porta l'escot baix, sí. Que se li veu tota la regatera, sí. La mires i es veu darrere.
Sí, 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 al fons es veu tard. Home, tàrrega sí, perquè si no tàrrega no. Escolti'm, escolti'm. No m'ho seria que es veiés Montserrat. La moreneta. Escolti'm, Galindo. Vostè quan va començar, quan el Cerdà el va cridar, sí. Vostè ha tingut una llarga vida a l'entorn del món del teatre, ha fet de tot tipus de papers, sí. Fins i tot a darrere... A darrere de tramullista, sí, de tot no. Tipus jo de coses. Jo he fet de jugant de direcció i regidor. Jugant de direcció, sí, sí, de m'agradava regidor. Molt, també. Sí, sí. Vostè quan comença, no després, que després ja vostè es va sentir fort amb aquest espectacle i realment donant-li una dimensió, no? Sí. Una dimensió realment insòlita. Sí. Però vostè al començament no va tenir por de quedar triturat com un ninot no. A dintre d'aquest circ? No, el que vaig pensar, el que no vaig pensar mai és que fos aquell boom que va ser al principi, que vostè ho sap, que sortia totes les revistes, les portades, tot. Havíem de gestionar-ho d'una manera, que ho portava una noia de Matobar, ho portava que d'allò, i deia, ara els 10 minuts, ara no sé què, tal, perquè si no hauria sortit a totes en un moment i hauria quedat d'una forma, hauria engabanyat a la gent. I jo vaig dir, no, jo prefereixo que vagi sortint a pequeñas diòcesis, que diem amb conya, no? Vull dir, i llavors vam fer-ho d'aquesta manera, però no. I a part de tot hi ha una cosa, jo el primer dia que vaig fer allò, que era el 8 de setembre del 97, jo estava per sortir al túnel, aquell que sortíem, que en dèiem el túnel, doncs estava a punt, i vaig notar una cosa que em va fer molta gràcia, que és que el teatre sempre tenim el cuquet, que diem nosaltres, els nervis, encara que facin representacions, és igual. Doncs allà estava tan tranquil. I és perquè el Cerdà em donava aquesta tranquil·litat. És a dir, et deixava fer. Deixava que d'allò, no et coartava. I aleshores, doncs, això era meravellós. I jo vaig sortir, el que no vaig pensar és això. El que no vaig pensar és que fos el boom. El que passa és que els primers vam fer un parell de pregravats abans, i tot per d'allò, i venia la meva maquilladora, el Cerdà mateix, gent els de la Trinca, el Josep Maria, el Toni, gent de per allà. El teu serà una cosa, jo no sé com serà aquest programa, però el teu serà una cosa. I bueno, no m'ho digueu més, i per què? No, jo, no, el teu serà una cosa tal. I jo no m'ho vaig imaginar i va passar. I li he de dir que, per exemple, el dia següent, és a dir, el dia, això dèiem el 8, doncs el 9, vaig sortir a comprar un moment per allà, com jo feia sempre, que a vegades ens trobàvem, i vaig anar, una mica allà al costat de casa i tot, i potser em van parar 5 o 6 persones. I tant. Vostè pot fer 10 metres, necessita mitja hora. Un dia. Necessita mitja hora. Vostè havia fet un dia. I no perquè tingui la passa petita, no, sinó per la quantitat de gent que ho para. I aleshores vaig dir, això serà increïble. I llavors va ser com vaig començar a posar, a fer-ho d'una altra manera, no? Admirat, Martí Galindo, hem acabat el temps. Home, doncs... Aquest home, des del meu punt de vista, estimats amics que ens esteu mirant, és una de les poques criatures, de les poques persones... que havent estat en un univers tan complicat com el de Mart, no solament ha sigut conegut per fi de bé i respectat per tot Espanya, sinó que li ha donat una dimensió humana a aquest planeta. I jo crec que la marxa del Martí Galindo de Mart, a qui de veritat fa mal, és en el Cerdà. Jo crec que a vostè li fa falta. No, jo això no puc dir res. Val a dir que ara és molt diferent i aleshores doncs, fan una altra cosa que allò. Jo, evidentment, com a programa trobo a faltar aquells finals del Mariano fent els polítics aquells que era collonut i el meu i la Rosario Pardo i la gent i els d'abans i tot, perquè al principi quan hi havia el Clapés i quan hi havia el Fuentes doncs també era collonut, no? Sí, senyor. Allò tenia una dimensió, dimensió teatral realment. Jo ho trobo a faltar, però noi, les coses són com són i els hi va molt bé. Sí, sí, sí. El camí cap avall és indefectible, sí, però això sí, daurat. Però amb això hi ha una cosa que li vull dir, que jo, a mi també m'agradaria obrir la tele i no veure a la tarda gent que es posa amb una altra i tot això i tal, perquè tampoc no m'agrada massa.
També jo crec que el Cerdà ho fa d'una altra manera, perquè se n'en fot molt més, passa molt més de llarg de tot això, i aquí és la part important d'ell, i per això fa tants anys que dura, i suposo que durarà, o que li doni la gana. Martí, ho hem de deixar. Però hauria de dir una cosa, i és que si tots es posessin d'acord a dir fem una altra televisió, però qui li posa el cascabell al gat primer? Quan les coses estan d'aquesta manera. Qui és en una botiga que no ven el que s'ha de vendre perquè per no guanyar? Esclar, sí, senyor, i nosaltres a comprar-ho, que encara és pitjor. Que encara és pitjor. Hem de procurar, de totes maneres, que el gat no tingui puces. Amics, Martí Galindo, una gran persona, un gran actor i un gran supervivent del planeta Mart. Una abraçada, fins a la propera setmana.